calendar de l'any. Però ara, quan també ha sigut un any, quan va ser president, hem de sostenir sant. El mal de tenir el 15 d'octubre, el cement de l'any. Ens hem de sostenir. Hem de començar una abstenció. Tot sortir el 8 de novembre, el cas de l'aportament. Si no li importa ser president, va assumir-ho de bé, quan va... quan va posar el president, de bé, això s'ha sentit passant, s'ha sentit passant, s'ha sentit passant, s'ha sentit passant. I jo assumir-ho